bon ambient i bona assistència de públic amb aquesta 26a edició de l'Expo Clàssic a Mollerussa. Si ahir compartíem amb vosaltres imatges dels vehicles que hi havia exposats davant del recinte firal, avui toca el reportatge de l'interior de l'exposició, que ens fa arribar en Ramon Tapioles, on podreu veure més detalls i escoltar declaracions d'alguns dels protagonistes. Gràcies als organitzadors, Fira de Mollerussa per seguir apostant pel món dels clàssics i, a més, de forma gratuïta. Aquí tenim el Gerard de Tàrrega, que ens explicarà una mica el dia d'avui. Doncs avui aquí a Mollerussa, dissabte dia 18 i diumenge dia 19, tindrem la sort de poder gaudir dels vehicles clàssics, motos, cotxes i algunes obres d'art, com podeu veure aquí. I espero que us agradi poder visitar Mollerussa durant aquestes dues jornades i podeu veure el màxim de compra de vehicles, recanvis, accessoris, cotxes, motos, samarretes o algun quadre. Molt bé, doncs molt macos els quadres i la fira. Gràcies. Gràcies, ara adéu, Ramon.
Bon dia! De quin any és aquest tractor? Més jove que jo. Molt bé, així m'agrada. 57, 58. Molt bé, gràcies, gràcies. Hola, bon dia. Aquí estem amb el José de Solimpala i ens explicarà una miqueta com li funciona el dia aquí a Mollerussa. Hola, bon dia. Pues la veritat és que és la primera volta que vinguem aquest any i està molt bé. La gent està rodant, hi ha prou gent mirant per tots els estants i alguns compren, altres no, però bueno, la veritat és que hi ha molt bon ambient i per ser el primer any que vinguem estem contents. Molt bé. Doncs vinga, moltes gràcies i a triomfar. Vale, gràcies a vosaltres.